Los concejales socialistas encargados en temas económicos, Elena Turri Paco Rosselló, han repasado la actualidad económica del Ayuntamiento de Edenia tras acceder a la información de la liquidación de los presupuestos del 2010. L'informe d'intervenció és del 27 d abril 2011, una prova más que van tancar l'Ajuntament en època electoral i no van ser transparents en la seva gestió. Segon, de la liquidació de pressupost del 2010 podem observar que no estem pagant. Tercer, el PP de Denia ens ha estat endeutant en l'any de lesions. L'índex d'endeutament d'aquest Ajuntament està a 31 de desembre 2010 en el 89%, quan a 31 12 2007 estava en un 60%. Quart, deguem 4 milions més d'euros i ens deuen 1.500.000 d'euros menys. I quint, els socialistes, des d'una oposició constructiva, defensem que la mala gestió dels diners per part d'Anna Cringé i el senyor Xilet no la paguen els ciutadans. Rosselló ha incidido en que el índice de endeudamiento ha pasado del 60% el 31 de diciembre de 2007 al 89% el 31 de diciembre de 2010.